Què et passa? Em trobes bé, bé? Caminar això, si ha de tan lent... Tens caloreta, rei? Feu una cosa, escolta'm, vosaltres voleu fer alguna cosa? Aneu fent amunt, ja arriba al refugi. Aprofiteu, aneu amunt i tranquil. Oh, pèrdua no té, i com que tot... Bueno. Hi ha gent que no té tanta calor, jo sempre de seguida suo molt. Carregamos bons per anar amunt del riu. Han caigut uns esquís per aquí terra. Han caigut uns esquís. Tal, Miquel. Com estàs? És que deu haver sigut perquè en Joan condueix fatal. Sempre fa fred, tio.
I un cop estret ja està, no? Com està? M'ha marejat, Bueno, descansa. Em sembla que... Ara no pujo el Montardo... Això és l'alçada, Miquel. Hola, maco. Home, Berna. Tio, tio. Farem una baixada amb Martínez que... Si tu has engegat el llibre aquell de registre de rellotge? Sí. El notebook. No, avui el cardarem més de 1.000 metres, segur. Qui ho està bé el tio?
veuràs com es fan les voltes Maria. Goita en Charlie, goita. Vist que fàcil? Ara veuràs en Carles. Un, cop de taló, dos. Molt bé. Algú s'hi ha pixat abans. Empac Comunicació. Serveis de comunicació. Ojo, ojo! Compte, eh? En tenies un altre abans, que sí, de càmera? Ara que el tenim Era diferent, no era meva l'altra. Aquesta és meva. L'altra era deixada. No, que sí, que la definició no és... No, és que... Home, hi ha alguna cosa avui, eh? I aquí estic jo, eh? Quin temps més guapo. Fica la brindada.
Qu'est-ce qu'on y voit bien? Ah ouais, c'est tout bleu. Hein. Eh, t'as envie de pisser ou quoi? No, aquests deuen anar fent, perquè deuen fer... I anava molt lent. Bueno, deuen fer pràctiques, deuen... no deuen anar a buscar fer el civil. Els del curs sí que eren de la UEC de Gràcia. Hi ha el club excursionista de Gràcia, que són aquests, del curs, i els altres 5 que són de la Gràcia UEC. que hi ha, l'Orfeo Gracienc, Però ja no sé. Sí, Club Excursionista de Hi ha 3, hi Gràcia, ha el i club l'UEC excursionista, la Unió Gràcia. Excursionista i el centre excursionista de Gràcia. Hi ha 3. I l'Orfeo Gracienc és un altre. I la UEC, no? La UEC? I la UEC Gràcia, 3. Jo soc de la UEC Gràcia, però bueno, va ser un altre. Jo sí, jo... Paqueteo. Vosaltres? Ah, de l'Orca Mataró? Ah, ja us coneixeu el Ramon. Ramon Boter. El Ramon Boter i tal. Hombre, el mítico Ramon. Sí. Que vaig anar amb ell al Marroc, allà. Ah, sí? Oi, Miquel. Què passa, tio? Que m'agrada, hòstia. Maco. Carle, va! Vas, cap allà! Ah, però poses els esquís i ves per allà. Fica't els esquís, home! Els arbres aquests que passen tot l'hivern colgats, tio, com que és un poden dir. Va, baixeu per aquí! Mira estil, xaval, mira quin estil! Mira quin esquí, mira quin esquí, mira! Collons, per aquí has baixat, Carles? Diguena, que és... Mira, Hòstia. Què és això? Gel. El gel? és el gel, tio. A veure... Ai, Bé, avui està molt bé, és una experiència amb aquests friquis. Uau. Bueno, ara vindrà la part de la vaca. Sí, pel rato d'espera que hem estat allà, Raca-taca-taca-taca-ta. Raca-taca-taca-ta. Puta mare! Tio, para això. Això no es filmi, no queda bé. Serveix vi. Però en Miquel no. Aigua d'arròs solament. És veritat que t'has d'aigua d'arròs. Aigua d'arròs. doncs que sortim tots, no?